Els veïns de l'urbanització d'Aigua Blanca 4 d'Oliva han decidit utilitzar tots els recursos al seu abast per exigir que s'acabi el més prompte possible aquesta zona residencial que està paralitzada des de desembre de 2007. Els residents van decidir impugnar els pressupostos per exigir que es repararen les deficiències del sector, però el govern els ha ofertat acabar les obres i assumir el seu cost sempre que no s'oposen als comptes locals. Ara, des del govern municipal, la seva alcaldessa Txelo Escrivà ha mostrat la seva intenció de reunir-se amb els afectats per parlar sobre els problemes d'Aigua Blanca. Escrivà ha proposat que es retire l'escrit d'impugnació i com a contrapartida oferirà assumir els costos totals de la reparació en entendre que els propietaris ja han pagat massa i que el consistori era l'únic responsable del mal desenvolupament de les obres. En l'últim plenari es va donar una bona mostra per part dels regidors de votar en el plenari i fer una partida de 200.000 euros per a que hi hagués una dotació econòmica, començar en aquesta dotació per a solventar el problema d'Aigua Blanca. Cada un tindrà que assumir el que toca assumir, d'acord? És clar que la gent afectada ja han pagat una part considerable, el que ha tocat, i a partir d'ahí l'objectiu primordial de tots és solventar-ho. De quina manera fan falta diners per a solventar-ho? Es trauran d'on es tinguin que treure i simplement més que res és la disposició que té l'Ajuntament que això es solvente. Una decisió que pretén posar el punt i final a una polèmica que ha donat molt que parlar a la ciutat d'Oliva durant els últims anys.